un cop més tornem a estar molt contents perquè una altra obra emblemàtica del govern republicà i és la peonització del Josep Massanés i López Peláez. Aquest espai emblemàtic per donar-li més protagonisme als vianants. Ara en particular som a una placeta que no existia, el tram alt del López Peláez, que ha guanyat tot aquest espai pels vianants, com veieu, els bancs, els arbres, la gent el fa servir, no hi poden passar cotxes, i aquesta sortida de l'aparcament, el Josep Massanés, que també s'ha dignificat, està molt més neta, té plataforma única i té una jardineria i un espai per vianants que abans no tenia. Hem, d'alguna manera, generat una illa de vianants allà on no hi era, per tal que la gent la pugui fer servir en el seu trànsit entre l'entorn de la part alta i la Rambla Nova i l'entorn de Maria Cristina i Avinguda Catalunya. No és una pas molt important per Tarragona i un barri o uns barris molt emblemàtics que hi fan contacte i que ens ajudaran a generar un espai de descans, de gaudi, de més tranquil·litat, que la ciutat mereix en aquest emplaçament i en molts altres.